Enguany tenim unes quantes novetats importants. Després de tants anys hem d'intentar buscar noves maneres de tirar endavant el festival, perquè és difícil mantenir un públic fidel. Per tant, intentem buscar noves maneres de conduir el festival. En primer lloc, hi ha una sèrie de novetats, com seria la imatge gràfica, que també l'hem intentat modificar una mica. Veureu que hem canviat el logo. La web és molt important, també. Hem fet la web, està en procés de construcció, però hi haurà la web nova, redissenyada. També molt important, crec jo personalment, i suposo que tots pensem el mateix, la recuperació del concurs de composició per set de gemecs Ratafia Rosset, que creiem que és un impuls important a la creació, diguéssim, d'autor per aquest instrument. La idea és renovar el festival, però sense treure-li l'essència de lo que és el cornamusam. Penso, vist des de fora, el festival té la figura de la cabreta, que és un element essencial, els ministers de l'Escola de Música, que és la implantació de l'instrument a la ciutat i al territori, i després uns actes que són emblemàtics, com és la tocada d'inici, com és els balls de la cabreta i com no, uns grups internacionals que facin del cartell un cartell atractiu perquè la gent pugui visitar Olot i pugui veure concerts de cornamusa. Llavors aquest ha estat el planteig inicial del festival, i llavors com a novetat diríem que recuperem, com ha dit en Xevi, el Premi Ratafia, i després el que fem és potenciar la vinguda de secaires a Olot, a la Garrotxa. Clar, jo soc de l'àrea metropolitana, jo soc del Maresme, i el que Olot és relativament ràpid de fer per bracons, però ho comentàvem amb el Ricard, que ell és de Sant Boi, no tenim la consciència de que Olot és tan a la vora com ens sembla. Encara hi ha aquesta percepció de que Olot està allà a dalt, i hi ha molts secaires que realment s'estan movent o per la banda de Tarragona o per la banda de Barcelona, que podrien pujar i podrien gaudir d'una programació d'un festival exclusiu per ells, perquè l'instrument és molt monogràfic, no? Llavors hem potenciat això recuperant un premi de composició per millorar el nivell de l'instrument. Hem recuperat també els tallers que s'havien fet esporàdicament al llarg d'aquestes 23 edicions. Recuperem amb els grups internacionals, que enguany la novetat és que n'hi ha 2, fins ara n'hi havia hagut un, aquest any hi haurà 2, llavors el grup occità, que és un trio Mata Rouge, farà un taller de danses, i el grup, penso, Estrella, és un trio liderat per un secaire iranià, que el nom ja em deixareu llegir-lo perquè és bastant difícil de llegir, el Said Shanbezadeh, no sé si l'he dit exactament bé, és un secaire iranià de reconegut prestigi i que donarà segur una visió nova de l'instrument, que fins ara han vingut grups europeus, i la cultura asiàtica o centreasiàtica és molt interessant, i més en la confluència de cultures on viu ell, al sud d'Iran, és molt interessant. Llavors, lligat amb aquest taller de danses que us parlava del grup occità, estem també molt contents perquè hem iniciat des del festival contactes amb entitats de la ciutat vinculades a la cultura popular i a la música tradicional, i en aquest cas amb els Ofolk vam entrar en contacte. Ells organitzen el Garrotxinario, suposo que ja ho coneixeu, el mes de gener, i llavors són una miqueta l'alma mater del moviment de ball folk aquí a Olot. Llavors creiem que si volíem fer un concert amb ball folk i volíem organitzar un taller de danses folk, qui millor per assessorar-nos i per buscar aquesta associació amb ells. Llavors entrem en col·laboració amb els Ofolk, que a partir d'ara també ens ajudaran amb la programació dels grups de folk, i llavors també el cornamusam, amb aquesta idea, intenta implementar-se en la ciutat i en el teixit de festivals i d'actes de música tradicional que hi ha a la ciutat, que d'altra banda ja hi havia estat, però al llarg d'aquests anys, com comentava el Xavi, també pel desgast tot això s'havia anat perdent. I llavors, com a acte nou,
una miqueta diferent. La cercavila que fa normalment la Cabreta la farà igualment amb el grup valencià, amb la colla Gemecs, però al llarg del recorregut distribuirem secaires per tot el recorregut perquè la Cabreta els vagi recollint i tots junts arribin a l'estí final, a la plaça per fer el ball. Això està fet amb la idea, d'una banda, com us deia, de treure secaires que vinguin a participar al festival i també puguin tocar, perquè els músics també tenim ganes de tocar. De la programació, doncs, els habituals ministres de l'Escola de Música faran el ball de la Cabreta. A continuació, el Ricard, que tocarà un parell de peces, és membre del grup Riu, del Baix Llobregat, que tocaran el concert del Firal. Aquest any la tocada d'inici la farà el Jordi Rosàs, del Vallès, d'un grup que es diu Això fred no val res, que porta molts anys també fent música i cada any tenim un secaire que li reconeixem, els dos grups que ja us he anomenat internacionals, i llavors, si el divendres comencem amb un grup català de reconegut prestigi, ara estan traient acaben de treure el tercer disc, el diumenge farem un cap i cua, acabarem amb un grup català però jove. Llavors volem potenciar que el concert que es farà aquí en el Parc Nou sigui un concert per agafar grups joves, grups emergents que toquen el sac de gemecs, una manera també de lligar l'ensenyament de l'instrument amb un concert en un festival de prestigi que els hi pugui ajudar, o que nosaltres des del festival puguem ajudar per potenciar-los també a anar a altres festivals catalans de folk.